les dues i una coca loca supergran. Segur que voleu això? Ja és molt Sí, tard. una altra com la meva mare. D'acord, ara us ho porto. Aquestes dues nenes són víctimes perfectes. M'aproparé. Aquella no és Lady Gaga! Però què fa? Què fort? Vinga, per aquí. Hola, nenes. He vist que m'estàveu mirant i... Tu ets Lady Gaga! M'encantes! Doncs precisament ara estic gravant una nova escena al meu nou videoclip. Ara? A la nit? Ja se sap, la feina dels artistes. No m'importaria pas convidar un par de persones. De veritat? Gràcies! Mireia, no pots. No penso perdre aquesta oportunitat. És Lady Gaga! La teva amiga no ve? No, ella ha d'estar a casa ben d'hora. No et penso deixar sola. Tranquil·les, noies, us salvarem. Encara no sé com, però us salvarem. Què passa aquí? Ja és molt tard. Ha vist a una nena de 10 anys així, roseta, amb una altra nena de la mateixa edat? No, per aquí passa molta gent. Vinga, fora!